Que vaig conèixer amb els ulls tancadets i mira que És cert, guapa és estàs. cert. Mira que Aquesta està guapa. quedant molt bé. Que guapa. Ja la pots agafar, Que si vols, guapa la meva que es vegi que nena, és que dòcil. guapa la meva nena, que guapa. És guapa ella, guapa, guapa. Deixa-la anar al terra, aviam com es mou. Oi, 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 oi. Olé, que Olé! guapa.